Davant. Una de les actuacions més destacades arribarà el 22 de gener amb Josep Maria Flotaig com a protagonista principal. A Ser o no, l'actor dirigeix i interpreta l'obra de Jean-Claude Grunberg, on reflexiona sobre els prejudicis, les creences i la tolerància a partir de la conversa de dos veïns i la condició de jueu d'un d'ells. Un altre dels noms destacats de la programació teatral fins a l'estiu és el de Josep Maria Pou, que a les ordres de Mario Gas i Alberto Iglesias es posa a la pell del filòsof Sòcrates. L'obra recrea el juí i la condemna a mort del pensador grec. La representació està prevista per al 22 d'abril. Por cierta, ya que la historia así lo quiere. Solo sé que no sé nada. Els nostres veïns. Ah, els nostres veïns. Sí, t'ho vaig comentar ahir, ja no te'n recordes? A Els veïns de dalt, Pere Arquilluer i Agata Roca encarnen una parella que no passen pel seu millor moment. En un pis col·labis obligat amb la parella que viu al pis superior, pretenen complir el tràmit de quedar bé amb la gent que els va ajudar a instal·lar-se a l'immoble. Però la cosa s'embrutarà de la manera menys esperada. Aquesta obra és la primera incursió de Sesgai al teatre. La funció tindrà lloc el 12 de febrer. Però no ens volíeu convidar. Dice aquí, el franquismo en realidad fue un régimen orientado a proteger al gran empresariado. Alberto San Juan, un dels actors més polèmics del panorama espanyol, portarà a Tortosa el seu monòleg Autorretrato de un joven capitalista espanyol. Ho farà el 13 de maig amb un text on reparteix a tort i a dret i on no deixa canya dreta. Te puedes fiar. Te lo dice el secretario general. Finalment, dos obres tindran la música com a eix principal, d'una banda amb el Ballet de Moscou, que presentaran l'obra Giselle, i de l'altra, l'adaptació a capella de la flauta màgica de Mozart, que ha fet Gemma Beltrán. La temporada es completa amb quatre obres per als més menuts dins del cicle Diumenges en família.